I 24 hores després del Dia de les Illes, aquest era el panorama a les 9 del matí al Parc de Sa Feixina de Palma. Firaires i visitants varen deixar centenars de quilos de brutícia al parc. Els operaris de Maia s'han multiplicat per recollir tots els fems, però a primera hora del dia els vianants i els ciclistes s'havien d'esquivar caixes i plàstics en aquest punt de la ciutat. A les 12 del migdia ja estava tornat.